tot mort i dalt. No queda ningú. Què passa al lloc? Així creus que tardaran en haver-hi la gent que hi havia abans? Sí, som els únics supervivents, milers i milers. I llavors, se li cuidaran de nosaltres? No ho sé, per què ho preguntes? No sé, és que m'agradaria. Alba i Didac, com a Dani i Eva, oi? Sí, no seria bonic? Sí, sí que ho seria.